Hola, sóc en Claudi i treballo a les biblioteques de la UAB. Has copiat mai algun fragment sense citar? Saps que el plagi està castigat? Ara t'explicaré com pot ser sancionat el plagi. Existeixen tres vies. La via penal. Es castigarà el plagi per la via penal quan la persona que el comet obté beneficis econòmics. Podrà ser castigat amb pena de presó de 6 mesos a 4 anys i multa de 12 a 24 mesos. La segona via és la civil. En aquest cas, el titular dels drets pot demanar compensació per danys i perjudicis i, òbviament, exigir que deixin de vulnerar els seus drets. I, per últim, la via administrativa, que permet que s'interrompin pàgines d'internet si els seus continguts vulneren els drets de propietat intel·lectual.